benvinguts a Caribso. Avui estem a Osor, entre Osor i Susqueda. Ara us ho explicaré. Hem trobat rossinyols vinguent i bolets varis. Cuiteu, una terra que si us agrada la tranquil·litat aquí no us trobarà ningú. Foc els bolets. Aquests m'han dit que no me'ls puc menjar. Aquest i aquest. Vale. És una masia catalogada que està a la meitat de terreny a Susqueda, a la meitat de terreny a Osor. Llavors aquesta vall, m'enfoca aquí, va Joan, aquesta vall, veieu, la meitat cap allà és Susqueda, la meitat cap aquí és Osor. Però bueno, té moltes hectàrees, arriba fins a dalt de tot, has de passar la carretera, són 20 minuts d'Osor, 15 minuts pel pantà de Susqueda. I el que es conserva és això que veieu. Jo dic que això és la porta, però em diuen que no. I bueno, té figueres, té de tot. Ja t'ho dic, el terreny és enorme. Si volguéssiu ballar no podríeu pas, no, la quantitat d'hectàrees que té. Tot i que el propietari diu que no tantes, jo no m'ho crec. Veiem, queden dos vigues i les parets. Estructuralment s'hauria de fer tot. I les heures, que les heures són a tot arreu. Doncs res, si voleu comprar una masia amb hectàrees, entre Susqueda i Osor, truqueu-me al 652-324-97 i tindreu una gran masia per reformar. Adéu, caripsos!